no, aquest acte és organitzat per l'ANC. I ara el tancarà el nostre president, el Jordi Sánchez. Molt content de tornar a trobar-nos aquí en un acte, en una festa que ja s'ha anat convertint en... Un moment, que m'ajusta una mica. Som altra vegada. Us deia que estava molt content de tornar a ser aquí com l'any passat i fa dos anys, aquí mateix, en un acte que crec que molts el recordareu com un dels actes més potents que vau viure a Reus, en l'horitzó d'aquell 27 de setembre. Està a punt de fer dos anys d'un mandat molt clar que la gent d'aquest país, els homes i les dones, varen donar als nostres representants polítics. Els vam dir d'una manera molt clara que volíem unes institucions majoritàries compromeses en el camí cap a la independència. Dos anys després, de fet, dos anys i pocs dies després d'aquell 27 de setembre, tornarem a estar convocats a les urnes. Com hem dit tantes vegades, això que avui ens convoca va començar ensenyant unes urnes, amb el dret a decidir. Aquests són els orígens de molta de la gent que avui estem aquí, són els orígens particulars de la majoria de les assemblees territorials de l'ANC. Nosaltres vam néixer amb el compromís de portar aquest país a la llibertat i de fer-ho per camins de democràcia. I el dia 1 d'octubre tenim l'oportunitat democràtica, inexcusable, cívica, de poder portar aquest país a la llibertat. I com ens hem preguntat en altres moments, ara us torno a preguntar. Fallarem el dia 1 d'octubre anant a les urnes a votar? Oi que no fallarem? No! Oi que anirem a votar compromesos amb dues idees bàsiques? La voluntat de la llibertat, amb un sí, i el compromís de la cohesió d'aquest país. La independència la volem per tothom, la volem pel conjunt del país. Com molt bé ara deia en Jordi Cuixart, esmenant a un dels referents imprescindibles de la memòria d'aquest país, en Paco Candel. Aquest és el país que s'ha fet amb les aportacions de la gent d'arreu. D'arreus, però també d'arreu. Amb la gent que ha vingut d'altres contrades de l'Estat. De la gent que ha vingut d'altres contrades arreu del món. De la gent que té accents i cognoms propis de qualsevol contrada de Catalunya, però propis també de qualsevol altra contrada d'arreu del món. Catalunya, com un país modern, és un país obert a la gent de dintre i de fora, i un país que ens ha cohesionat, i un país que ens ha compromès amb la democràcia. Per això jo us convido a tenir confiança en vosaltres i en el conjunt del país. El dia 1 d'octubre, passi el que passi a les urnes, aquest país continuarà sent un sol país. Nosaltres treballarem, ens hi deixarem la pell, perquè l'1 d'octubre guanyi el sí. Perquè tot això van començar democràticament per guanyar una república. Una república independent d'un país sobirà, d'una Catalunya lliure. I això és el que ara ens convoca el proper 1 d'octubre. Per tant, no podem fallar. Tots els somnis, totes les il·lusions, totes les energies que hem utilitzat aquests últims anys, sortint al carrer, mobilitzant-nos, ensenyant a tothom qui ho ha volgut veure que era un país excepcional. I ho repeteixo, excepcional. Cap altre país d'Europa ha tingut la capacitat de mobilització que nosaltres hem tingut. I si avui estem aquí, a les portes d'una convocatòria del referèndum d'autodeterminació, és bàsicament perquè tots vosaltres, cadascú de vosaltres, i com vosaltres, cadascun dels pobles de Catalunya, amb la seva gent, amb els seus homes i les seves dones, hem estat lleials a un compromís d'unitat i de treball per la llibertat. Qui ha guanyat el referèndum en aquest país som tots vosaltres, som tots nosaltres. I qui ho ha fet possible és avui un govern i una majoria, efectivament. Però sense la gent, sense el compromís de la gent, avui no hi hauria referèndum.
Per tant, permeteu-me que en nom dels companys del secretariat de l'Assemblea i segur també de la Junta d'Òmnium, avui, com estem dient aquests últims dies, us agraïm molt sincerament que gràcies a la vostra tenacitat, a la vostra persistència, hem arribat al referèndum. Gràcies perquè nosaltres ho hem aconseguit. També vull dir que aquest revolviment per nosaltres està molt bé, perquè quan les coses van bé i les hem fetes molt bé tots plegats aquests últims anys, també ens ho hem de dir. També ens hem de dir que hem fet coses excepcionals i hem de sortir amb la moral molt alta. Us demano que per un cert temps abandonem aquest esperit que tant ens ha caracteritzat i ens caracteritza, que és l'esperit culer. Us ho heu sentit dir potser algunes vegades. Minut 84 d'un partit de futbol, anem guanyant 4-0, ens marquen una falta al mig camp i comencem a patir. No tenim per què patir. L'1 d'octubre votarem i a Reus també votareu, i votareu en tots els col·legis electorals que sempre heu votat. N'estic convençut, no dubteu del vostre alcalde, no dubteu del vostre ajuntament. No caiguem en les provocacions del Partit Popular, no ens dubteu. L'1 d'octubre votareu, votareu amb plena normalitat i tinguem-ne també la tranquil·litat que ells, els de sempre, ens voldran fer creure fins l'últim minut que no votarem. Els de sempre, els que només tenen la por com a únic argument, ens voldran debilitar. Ells ens ensenyaran tot el que és en aquests moments fins i tot inimaginable. Fa 4 dies, 4, no 40 anys, 4 dies, sentíem a la ministra de Defensa parlar de tierra, mar i aire. Doncs nosaltres li diem, estem aquí, veniu si voleu, que davant de nosaltres, de la nostra voluntat, ni per terra, ni per mar, ni per aire ens aturareu. La democràcia no s'atura per terra. La democràcia es construeix amb la voluntat de la gent. I la gent d'aquest país hem decidit que ho farem, ho farem, i mai ho farem el dia d'octubre. Un últim missatge. Treballem intensament per contagiar la il·lusió a tothom. Quan un poble és convocat a les urnes, és la dignitat del poble la que ha de parlar. La dignitat d'un poble no és patrimoni només de la gent que volem la independència. La dignitat d'un país, la dignitat democràtica, és la dignitat de la consciència de tots els homes i les dones que saben que qui no vol que votem el dia d'octubre realment és perquè li molesta que en qualsevol moment votem i decidim els ciutadans. Aquesta il·lusió de la dignitat que ens convoca, la il·lusió del record de la gent que ja no ens acompanya, la il·lusió de la gent que algun dia va somiar que aquest seria un país democràtic i que recuperaria les llibertats. Gent que ho va somiar i ho va pensar en moments molt més difícils que els actuals, en moments on no hi havia llibertat ni tan sols de premsa, en moments on actes com aquests no es podien fer. Gràcies a aquella gent, a aquells homes i aquella dona i aquelles dones, varen conquerir espais de llibertat i de democràcia. Potser alguns d'aquells i dels seus fills i dels seus nets legítimament no creuen en independència. Però jo us demano que treballeu a fons, que parlem amb tothom i que els hi expliquem de manera clara i directa que per la memòria de la gent que va lluitar per la democràcia, l'1 d'octubre treballarem per la democràcia. L'1 d'octubre votarem per la democràcia. Nosaltres ens comprometem pel sí, perquè és el nostre projecte. Però lògicament respectarem, i molt, a la gent del no. I desitjarem que no guanyin, com ells desitgen que no guanyin el sí. Però també els diem, i ho vull dir de forma molt clara i inequívoca, si el dia 1 d'octubre guanya el no, tindrem una molt mala nit.
pel Coma Demòcrates ho acceptarem. I amb la mateixa autoritat demanem que si el dia d'octubre guanyi el sí, pel qual ens hi deixarem la samarreta les properes setmanes, els demòcrates del no hauran d'acceptar que ha guanyat el sí a les urnes. I amb un referèndum, el sí es guanya amb la meitat ni d'un del vot a més. I aquest és el nostre compromís, i aquesta és la nostra voluntat. Treballarem perquè la gent pugui votar, sempre, amb una Catalunya independent i amb una Catalunya autonòmica. I l'1 d'octubre treballarem perquè guanyi el sí. Il·lusió, convicció i treball. Molt de treball. Us demanem un darrer esforç, de debò. Darrer esforç. Aquest any sí que podem dir amb tota claretat que totes les cartes, totes estan apuntades i orientades al dia 1 d'octubre. Si el dia 1 d'octubre fallem, trigarem molts anys a tenir una segona oportunitat. Si el dia 1 d'octubre nosaltres no estem a l'alçada de les circumstàncies, els enemics de la democràcia i d'aquest país ho aprofitaran. I ho aprofitaran fins al final. No ens deixaran una segona oportunitat. Avui nosaltres hem construït la gran oportunitat democràtica per construir un país lliure. Avui Europa i el món sap que els catalans estem convocats a les urnes. I malgrat el govern espanyol ho intenta dissimular, l'opinió pública internacional sap que l'1 d'octubre els informatius arreu del món miraran Catalunya. Perquè Catalunya és un país petit però respectat. I Espanya és un país no tan petit però també respectat. Si Espanya no respecta les urnes del dia d'octubre, aquest respecte de la comunitat internacional a l'estat espanyol perdrà molts actius. I aquesta és la nostra principal eina de treball. Nosaltres hem de tenir la certesa que malgrat la por, malgrat les advertències, malgrat les amenaces, el govern espanyol, si nosaltres volem, no podrà aturar la força democràtica d'un país votant davant de les urnes. I no ho podrà aturar perquè sap que Europa l'observa i la contempla amb molt d'interès. Potser Europa no accepta, no li agrada que Catalunya sigui independent, però el que us asseguro que Europa mai acceptarà és que un govern, l'espanyol, imposi per la força el silenci d'un país, d'una societat, que vol votar legítimament davant d'unes urnes. Aquesta és la nostra força, sapiguem-la utilitzar. No tinguem por, confiem en nosaltres mateixos. I si en algun moment algú de vosaltres dubta, si en algun moment quan ens fiquem al llit i anem al llum abans de dormir-nos, pensem, segur que ho heu fet, ai mare meva, voleu dir que ho farem això de l'octubre? Voleu dir que ens hi deixaran arribar? Voleu dir que votarem a l'octubre? Us demano que abans de dormir-vos recupereu de la vostra memòria les imatges de la imatge, les imatges del 9-N, les mobilitzacions de Tarragona l'any passat o de la Meridiana fa dos anys. I que recordeu on éreu vosaltres, amb qui us donàveu la mà a la imatge, amb qui construïem aquella cadena humana, amb quin col·legi vam anar a participar al 9-N, i com de gran vam fer una majoria sobiranista el 27 de setembre. I amb aquest record, dormiu. I el dia següent, quan us desperteu, segur que sabreu que l'1 d'octubre votarem i guanyarem. Visca Catalunya!